Aquesta passada matinada sobre les 2, els Mossos d'Esquadra de la comissaria de Móra d'Ebre han detingut un home de 34 anys de nacionalitat espanyola i veí de Móra la Nova com a presumpte autor d'un delicte de robatori amb força. Els agents han sorprès el detingut infraganti a l'interior d'un domicili de segona residència ubicat a l'avinguda Lluís Companys, després d'haver forçat la porta d'entrada. A hores d'ara, el detingut resta pendent de declarar a la comissaria dels Mossos de Móra d'Ebre i, d'altra banda, s'està investigant si aquesta persona pot estar relacionada també amb altres tres robatoris d'habitatges ocorreguts la matinada del dijous 30 d'abril en el mateix carrer. Dos d'aquests robatoris van ser en grau de tentativa, van fer danys però no van aconseguir sostraure res. Un dels veïns afectats ens explicava que cada dia fa la ruta per supervisar que no hi hagi cap anormalitat abans d'anar a dormir. La nit abans no va trobar-se res, però el dia següent va trobar-se amb aquesta situació. Bueno, doncs que jo cada dia faig una revisió al jardí i he vist la reixa d'entrada al garatge oberta, començo a mirar i veig un llistó d'una persiana a terra. No forçada la reixa, però sí oberta i em ben segur, jo no me la deixo perquè sempre faig una supervisió abans d'anar a dormir, de reixes i garatge. L'impressió, bueno, doncs una molèstia tremenda, una impotència de no haver pogut fer res i evitar-ho, i això ha sigut la reacció d'avisar ràpidament els Mossos d'Esquadra perquè prenguessin mesura i que hi hagi una mica més de vigilància de la que realment tenim. Sí, bueno, pensa sempre el mateix, que això pot ser reiteratiu i pot haver reincidència. I ojalà no, però clar, llavors la reacció del veïnat és, penso que és generalitzada d'aquesta impotència que estic dient de no haver pogut fer abans una previsió. Què cal fer? Bueno, doncs posar més mesures de vigilància, recórrer, si s'escau, fer una cita a l'Ajuntament demanant aquesta vigilància i fins i tot nocturna, no que sigui permanent, però que sigui tant en tant una volteta, una passada, que això no costa gaire de fer-ho, o sigui, ampliar el sector vigilant de la població, que la gent, la població estigui més tranquil·la i es despreocupi una mica ara, que això no és feina del veïnat, és feina d'Ajuntament o policia.